Mentiders. Sou una colla de mentiders. Què et passa? Què estàs fent? Ho ets el cap de Temu? Sou uns estafadors. Vau dir que si presentava un curt al Festival de Cinema Friki de Catalunya guanyaria fortuna, fama i poder, però estic dormint a sota un pont. Però el premi és real. On vas presentar el curt? És que això importa? És important. Si vols optar al premi, has d'enviar un curt en català, seguint els enllaços en la descripció d'aquest vídeo. Això no serà un anunci fals? No, però recorda que el teu curt ha de ser terroríficament friki. També val una referència a la castanyada. Oh, guapo! Ho he aconseguit. He guanyat el festival de curs. Així que ja saps, participa ara i arregla la teva miserable vida. Carallot!